Fa 90 anys, aquí, al número 38 del carrer Muntaner de Barcelona, un 28 d'abril de 1936, dos germans independentistes sortien de casa i en menys de 10 segons van ser executats per les esquenes. Eren independentistes dels més compromesos dels anys 20 i 30 i van ser assassinats a sang freda. Eren els germans Badia, militants d'Estat català, i al costat de Francesc Macià van apostar per una idea molt clara. Catalunya no seria lliure amb discursos, calia organització, disciplina i acció. Miquel Badia entra a bandera negra, participa en el complot contra el rei Alfons XIII, el complot del Garraf. L'any 1925, un grup d'independentistes planifica fer volar el tren del rei espanyol Alfons XIII quan passava pel massís del Garraf. Era la primera vegada que l'independentisme planejava atacar la monarquia espanyola, però el pla és descobert abans d'executar-se i la repressió és immediata. Per tots els detinguts, detencions i captiveri, tortures i judicis militars. La ràbia màxima era descarregada contra Jaume Comte i Miquel Badia, aïllats, torturats per un intent de fuga. Miquel Badia és condemnat 12 anys de presó i enviat al penal d'Ocaña, però això no el trenca. Quan surt, no abandona la lluita, es radicalitza encara més i es converteix en un dels principals organitzadors de l'independentisme català. Organitza les joventuts, mobilitza milers de joves i construeix una estructura preparada per defensar el país. Amb Josep d'Encàs aixequen els escamots, ordre, disciplina i militància activa. Des de la Generalitat, Miquel Badia arriba a ser cap de la policia catalana. I aquí cal entendre el moment. Catalunya era un camp de batalla, violència al carrer, pistolarisme, anarquisme armat de la FAI contra qualsevol estructura que representés la llei. Els Badia actuen, imposen ordre, defensen les institucions catalanes. A Miquel Badia li deien capità collons i no era un sobrenom, era una reputació. Era conegut per plantar cara directament, per no recular davant de ningú i per actuar sempre en primera línia. Això el va convertir en una figura respectada dins l'independentisme i en un enemic a eliminar pels seus adversaris. El 6 d'octubre de 1934, Lluís Companys proclama l'estat català i a una 60ena de poblacions es repeteix la proclama. Els Badia i els seus homes hi són per defensar-lo. El govern català, però, no els hi envia les armes promeses. Jaume Comte mor al CATS i bombardejat per l'exèrcit espanyol. La repressió espanyola, 3.400 detencions, 47 baixes entre les nostres files aquell dia, una 60ena de poblacions ha proclamat. Ells i el seu germà, com tants altres, agafen el camí a l'exili. El 1936 tornen i continuen lluitant, però el conflicte és total. Aquí, al carrer Muntaner, pistolers vinculats a la FAI els esperen. Un tret per l'esquena, es gira i dos al pit. Execució directa. No van morir per casualitat, van morir perquè representaven una Catalunya organitzada, combativa i decidida a ser lliure. Van ser patriotes, militants i combatents catalans. Si no coneixies aquesta història, comparteix-la, perquè sense arrels, orgull i memòria no hi ha país. I sense gent com els Badia en aquell moment, avui no seríem aquí, ferms i decidits.